M'has fotut la foto. També és el jove, també és el jove. Oh, i tant, em ve gràcia, disposats a allò que van fer els nostres avantpassats. Ahir vam anar al fossar de les Moreres. Què hi ha allà? Per què estem disposats? Perquè hi ha molts catalans, al llarg de la història, al llarg de totes les dictadures que Espanya coneix a Catalunya, que van donar la seva vida en defensa del poble. Ara ells arrisquem anar a la presó, per això estem els polítics, per això estem, per assumir la responsabilitat.